Junts per Catalunya ha reivindicat la feina feta per Ports de la Generalitat després del temporal Glòria als ports ebrencs. En l'últim any han invertit 8,3 milions d'euros en reparar i millorar els ports per tal de preparar-los per nous temporals, com va demostrar el Filomena. Segons Junts, és la mostra que quan els recursos depenen de la Generalitat s'actua a temps, un fet que contraposen els efectes del temporal sobre els espais del Delta que depenen de l'Estat. El director de Ports, Joan Pere Gómez, també ha anunciat que durant la pròxima legislatura l'objectiu és convertir els ports ebrencs en autosuficients energèticament. Quan tenim les competències i tenim els recursos, som efectius. Quan passa com a la barra del trabucador, que depèn de l'Estat espanyol, en aquest cas depèn del PSOE, ens passa que la barra del trabucador s'està perdent. Per tant, el que demanem a la ciutadania és això, que ens faci confiança, perquè només és un govern que estigui Junts per Catalunya fort, podrem seguir invertint com hem fet fins ara amb els ports de les Terres de l'Ebre. Amb el tema ambiental volem convertir que el port de la Ràpita, començarem pel port de la Ràpita, acabarem a poc amb tots els ports, volem que es convertixi en green ports, o sigui, ports que tinguin autosuficiència energètica. I això no són paraules buides, són realitats.